municipal. I en aquest sentit, aquests dos alcaldes que ara pujaran, un alcalde i una alcaldessa, l'alcalde de Sant Climent, l'alcaldessa de Begues, l'alcalde Isidre Sierra, l'alcaldessa Mercè Esteve, que són uns grans alcaldes del seu territori. Un fent recuperar econòmicament el seu municipi, l'altre també intentant i tirant endavant tot el que és la recuperació de la part del respecte a l'entorn natural. Tots dos fent una bona feina pel Baix Llobregat, pels seus municipis i per Catalunya, i ara ben aviat ho faran des del Parlament de Catalunya. En primer lloc, Isidre Sierra amb tots vosaltres. Bona tarda a tothom, i una de les coses que em fa estar més orgullós és amb l'equip que formem part del Baix Llobregat, i jo crec que avui fa molts anys que hi treballem plegats pel territori i pel municipalisme. Jo demanaria que la Mercè Esteve, alcaldessa i número 12 de la llista, ens acompanyi. Un fort aplaudiment per la Mercè Esteve, espada de Déu. Gràcies. Estem al Baix Llobregat, a Sant Feliu, encantat de que pugui acompanyar-vos. Àrea metropolitana, tots els meus companys i companyes que acaben de fer les explicacions prèvies han definit un gran territori d'indústria, d'espais naturals, però hem de pensar per sobre de tot que l'exemple que tenim al Baix Llobregat el tenim arreu de Catalunya. No només parlem d'ocupació al programa de Junts, no només parlem d'indústria, de cultura, de llengua, sinó que també parlem de la lluita contra el canvi climàtic, de la pagesia, i la crisi sanitària ens ha demostrat que la producció alimentària és fonamental. I aquí al Baix Llobregat tenim un gran exemple com és el parc agrari, però necessita ajuda. Els pagesos i les pageses hem de continuar apostant perquè la seva vida sigui un projecte econòmic viable. I ara, aquests fons europeus que el company Claries ens diu que han pactat amb la ultradreta, hem de fer que arribin pel territori, pel que ens uneix, la terra. La terra ens uneix a les persones i hem de lluitar contra el canvi climàtic. No pot ser que el Baix Llobregat, que el parc agrari s'anegui l'aigua. Des de l'Agència Catalana de l'Aigua apostarem per invertir que tinguem una cura i una protecció pel cicle integral de l'aigua. Apostarem perquè els boscos siguin productius, sigui la prevenció d'incendis no només una tasca dels bombers. Els bombers sempre seran nostres, però hem de fer la tasca a l'hivern, de prevenció d'incendi, de fer aprofitable, i per sobre de tot, que qui governi els boscos siguin la gent de la terra, molt important, i hem d'escoltar per sobre de tot els pagesos i les pageses. I tot això fa que protegim el nostre planeta, la nostra terra, i amb això apostarem per nova legislació. Hem de fer que tots els equipaments públics tinguin plaques solars, apostin per les energies alternatives. Des dels municipis ja estem apostant per ajudar a la ciutadania a poder tindre bonificacions, però això ha de ser el futur que ha de ser des del primer dia. Els nostres fills, els nostres nets i netes han de tenir un planeta on poder viure. Junts per Catalunya apostem per això i, com deia el Josep Lluís, per un programa electoral real, i que el posarem en marxa només entrar quan tinguem la primera presidenta de Catalunya, que es dirà Laura Borràs, sempre presidenta de Catalunya. I per fer això ho farem amb dones com la Mercè Esteve, una dona que trepitja el territori, una dona que fa que tots els seus veïns, veïnes, tota la gent del Baix Llobregat pugui explicar-li allò que hem de millorar. I, per suposat, escoltar, aplicar, fer i ser. Mercè, moltíssimes gràcies per deixar-me acompanyar-te.